Bon dia. Avui farem la lliçó 6, que diu així. Estic disgustat perquè veig alguna cosa que no està aquí. Els exercicis que s'han de dur a terme amb aquesta idea són molt similars als anteriors. És necessari una vegada més que per qualsevol aplicació de la idea d'avui anomenis molt concretament la forma de disgust de què es tracta. Ira, por, preocupació, depressió, etc. Així com el que perceps com la seva causa. Per exemple, estic enfadat amb mi mateixa perquè veig alguna que no està aquí. Em veig culpable i en realitat sóc innocent, per exemple. Estic preocupat o preocupada al voltant de tal cosa perquè veig alguna que no està aquí. Convé aplicar la idea d'avui a qualsevol cosa que sembli disgustar-te i pot utilitzar-se profitosament durant el transcurs del dia amb aquest propòsit. No obstant, les 3 o 4 sessions de pràctica que avui es requereixen han d'anar precedides, com en dies passats, per 1 minut més o menys de búsqueda mental, continuat de l'aplicació de la idea a cada pensament de disgust descobert en aquesta búsqueda. Un cop més, si et resisteixes a aplicar la idea a alguns dels pensaments que et causen disgust més que a altres, recorda les 2 advertències que ja vam dir a la lliçó anterior. No hi ha disgustos petits, tots pertorben la meva pau mental per igual. I no puc conservar aquesta forma de disgust i al mateix temps desprendre'm de les altres. Pels efectes d'aquests exercicis, doncs, les consideraré a totes com si fossin iguals. Doncs veieu que anem fent cada dia un passet més, com anar arribant una miqueta més al fons, no? Aquí el que ens vol deixar clar és que ens sembla que estem disgustats per coses que ens passen a fora, però realment el que ens disgusta és la interpretació que fem d'aquestes coses. I en últim terme, com veurem més endavant, el que ens disgusta és aquesta separació que hem generat nosaltres mateixos de la font, de Déu, de l'univers, digueu-li com vulgueu, no? És aquest sentir-nos separats, el que ens disgusta, el que ens fa por, el que ens fa tenir ira, el que fa que no veiem a Déu en l'altre. Llavors, doncs, això, aquestes pràctiques són, per mica en mica, anar també veient que tot és igual, que no hi ha graus de disgustos, ni graus de preocupacions, ni graus en la il·lusió. Tot forma part del mateix paquet, tot i que per nosaltres ens sembla que hi ha coses que són més importants que d'altres i que hi ha coses que són molt més greus que d'altres. Llavors, doncs, res, cap més comentari. Animar-vos a practicar amb el màxim de consciència i també amb el màxim de benevolença, perquè som estudiants, estem començant, no? Doncs donem-nos aquest marge de confiança i de que estem aprenent. I jo una cosa que faig que em serveix és, abans de fer la lliçó, m'encomano a l'Esperit Sant perquè ell m'ajudi i ell guiï la meva ment, perquè té molta facilitat per dispersar-se la meva ment, moltíssima. Llavors li demano ajuda a ell i així vaig com una mica més concreta i més serena. Doncs bé, que tingueu un bon dia i una bona pràctica. Fins demà.